Bon dia a tothom. Com sabeu, aquesta setmana hem entrat a la primera fase de la desescalada. Hi ha algunes novetats i us les voldria fer saber. Començarem pels bars. Les terrasses s'obren amb un 50% de la seva ocupació, deixant sempre 2 metres de cadira a cadira i 3 metres de taula a taula, amb un màxim de 10 persones a la mateixa taula. Els bars per dintre no hi podem anar, ja arribarà. També es pot anar per tot el Garraf, al Penedès i també a Cunit, amb cotxe i amb 2 persones per fileres de seients i amb mascareta, encara que no visquin juntes, o sigui, a la mateixa unitat familiar. Però feu-ho si només és imprescindible, si us plau. També es poden tenir reunions familiars, a l'aire lliure o als domicilis, o algun dinar, però mantenint sempre les distàncies establertes. També es pot anar a la biblioteca, però només per agafar o deixar un llibre, no per fer ús de la sala de lectura o de la sala dels ordinadors. També podem anar a missa, sempre que no se superi un terç de l'aforament, i es poden fer vetlles i enterraments en presència de màxim 15 persones, si és a l'aire lliure, i 10 si són en espais tancats. Tant de bo no se n'hagués de fer cap. El cementiri continua tancat. Es pot pescar i caçar. Referent a les zones comunitàries dels edificis, que això hi ha moltes dubtes. Es pot anar per les zones comunes dels habitatges i edificis? Sí, però sempre mantenint distàncies i ocupant la meitat de la seva superfície. El govern estatal encara no permet l'ús de la piscina comunitària. La piscina municipal tampoc no es pot obrir en aquesta fase de la desescalada. Les franges horàries i edat per passejar, tant com gent gran, sortir amb nens, fer esport, tot aquest tema es manté igual, amb el mateix horari. I les activitats de platja també continuen igual. Pues, fins avui, res més. Felicitar-vos una altra vegada per la gran responsabilitat, coneixement que hem tingut amb aquesta població, ja que sabeu, som un dels pobles amb menys índex d'epidèmia de la comarca i molt enllà. Moltes gràcies, fins un altre dia i sabeu que us estimo molt. Fins la propera. Adeu.